La flama d'un foc sagrat que mon cor inflama. Ai, vos, uns cavalls daurats, un garba vera. Pareix, va pega mon cor, molt bé. Com or vendria. Deixa'm el passar, com estimada, que un vet vull dar a cada enfilada. Començaré. Bon dia a tots i a totes. Gràcies per fer-nos costat a la mani per la llibertat. Benvinguts forasters, vinguts de la comarca i els companys de la Talla d'Oli. Esteu a casa vostra. I el, també el casal de Polvorí, la CUP i els CBR. Gràcies. Estaven convocats, doncs els que hagin vingut, benvinguts siguin. I els cossos de seguretat per donar-nos confiança. Els avis i avis, que som sempre els dimecres, els cambrilem, els avis i avis que sempre hi som, també. Els cambrilem que han deixat la feina per ser al nostre costat. I també ara hi han dues propostes que amb els whatsapps dels avis d'aquests dies han anat corrent. Un és fer un Tortosa, que ho explicarà el company o la companya que vulgui, o fer, com sempre, la meva opinió és que un Tortosa és quan venen els naranjitos a fer un acte polític i els donem l'esquena. Però avui, que encara no sabem quina patranya tenen a la cantonada, han vingut els unionistes a rebentar la mani on tenim tot el dret de fer-les cada dimecres. Doncs els diem, fort, no passaran, no passaran. No passaran, no passaran, no passaran. Ara els colonitzadors. Pit, pit i collons i ovaris també. Vale. I escolta, i per primer cop, a la mani aquesta, mai, mai he cantat, i avui potser també que es vol cantar-la, per poder cantar, i crec que la sabrem, cantar durant la marxa, la cançó que jo als meus nets els hi deia... No, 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 no. Jo als meus nets els hi deia, volem, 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 la xocolata, volem, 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 la xocolata en pa. Per això és els meus nets, perquè aquests no deia que els començava a fer proselitisme. Però aquí cantarem, no volem ser una regió d'Espanya, no volem ser un país ocupat.
Volem independència, volem països catalans. Molt bé. Volem països catalans. Bueno, ara el company que vulgui defensar la proposta de fer un Tortosa, que vingui i ens expliqui una mica per què vam fer. Però què és un Tortosa? És una manifestació. Bueno, escolteu, ara farem com sempre. Nosaltres sempre fem... Ara farem com sempre. Com sempre, la mani cantem l'estaca i començarem llavors al carrer. Aquest d'aquí, que si estan els unionistes, ja ens els trobarem, i no, doncs millor, que és una convocatòria fallida, i donarem la volta i correm i cantarem els segadors de tornada. Ara cantarem l'estaca. Yeah.
i no és. Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Preses polítiques! Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Preses polítiques! Per aquí un company de la taca d'oli per un manifest que s'ha de llegir. El ministre va comentar que hi ha molt que tingui el manifest. Visca la República! Visca! Fora Euskadi! Fora!